Gonnomori diu que no ha lluitat mai contra un rival tan fort. Quina vergonya. En canvi, jo la puc guanyar amb el dit petit. No m'ho puc creure, això. Per què corre? Descansaré una estoneta mentre ell es cansa i després me'n desfaré. Què fas, Sasaki? Treu-te-la de sobre d'una vegada. Espera, no l'aparta perquè no vol. Sasaki, no et deixis guanyar! Això és indigne d'un capità. Tranquils, ja sé que me l'haig de treure de sobre. No puc! No ho aconsegueixo! Només et vull a tu. Sí que n'és d'estrany. Ostres, em costa de creure que jo estigui sota una noia com aquesta. Sóc en Sasaki, vaig quedar tercer al campionat nacional. Han passat 10 segons. Vinga, Sasaki! Però com pot ser? Com és que no me la puc treure de sobre? És com si tingués una roca de 1000 quilos al damunt. Fa 10 anys que practico el judo. Com pot una noia com aquesta impedir que m'aixequi? 15 segons. El temps no influeix per res. No se la podrà treure de sobre de cap manera. Jo la vaig iniciar en els secrets de la resistència. Pot aguantar més d'una hora. És una tècnica d'en Jigoro. 20 segons. Queden 10 segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Un complet, ha guanyat l'escola Musashiyama. Per fi ja s'ha acabat. Visca! Hem guanyat la competició! Espereu! No canteu victòria, no encara. Com tots sabeu, aquesta noia tan jove que té una tècnica tan perfecta és la meva neta. Avi, sisplau! Però què diu? L'he entrenat sense descans amb un mètode molt especial des que era molt petitona i no aixecava ni 2 pams de terra. Ai... Per tant, capità Sasaki, no t'has de capficar gaire per aquesta derrota. No? Tinc el 8è grau en judo, soc Hashidan. Vaig guanyar el campionat nacional 5 anys seguits i sempre l'he entrenat jo. El teu cas és ben diferent. Potser només has practicat 10 anys o una cosa per l'estil. Sí, 10 anys. La competició d'avui s'hauria de mantenir en secret. És molt important, creieu-me. En secret? Els de l'escola d'en Ryuji no crec que us fes gaire gràcia que tothom sabés que una nena us ha esborrat dels combats. Té raó. I els de l'escola Musashiyama estaríeu més orgullosos si haguéssiu guanyat vosaltres mateixos. I esteu d'acord? No sé pas per què la Ginger ha lluitat per nosaltres amb la cama lesionada. Ho ha donat tot pel seu equip fins al final. S'ha sacrificat per ajudar-nos perquè no ha pogut anar amb les seves amigues de rebaixes. Sí, té tota la raó. Per què no podem parlar d'una victòria tan fantàstica com aquesta? Demanarem a la Ginger els seus valuosos serveis. Ho farem. Ha, ha, ha! Aquestes competicions no tenen cap importància. Ho faig públic. Aconseguirà la medalla d'or dels Jocs Olímpics i el Premi Nacional d'Honor. Hem treballat molt per aconseguir-los. Ja ho veureu, d'aquí a no gaire la Ginger farà un debut sensacional en les competicions oficials de judo. Avui tan sols ha practicat. No cal celebrar res avui. Per un entrenament més. Us torno a demanar que no expliqueu a ningú res del que ha passat avui aquí. A reveure. És increïblement forta. Sí, per ella la medalla d'or i el Premi Nacional d'Honor no són un somni impossible. Oh, Ginger. Mira, la porta a Collibè. Has vist? No cal que em portis a Collibè. Baixa'm de seguida, em fa sentir violenta. Les teves cames són molt importants. He de cuidar-les. A casa t'hi posaré un remei secret. No vull que em posis més remeis d'escurçons. Què t'ha semblat? Els combats reals són molt durs, oi que sí? Sí, ves, per culpa teva he deixat plantades les meves amigues i m'he perdut les rebaixes.
El judo de debò no és un art tan superficial com ha semblat avui. En cap moment no m'han fet bategar el cor més de pressa. Aviat combatràs contra la Sayaka Onami. Vosaltres fareu que els palaus d'esport s'omplin de socis entusiasmats i apassionats per aquest esport marcial. A mi tot plegat no em fa ni fred ni calor. Escolta, digue'm una cosa. Com t'ho has manegat per organitzar-me la competició d'avui? Coses meves. Què passa ara? Tinc 3 homes lligats al magatzem del dojo! Auxili! Em sent algú? Shinosuke, puc entrar a la teva habitació? Espero la teva trucada. Si no ens veiem aviat em moriré. Truca'm, sisplau, no em deixis morir. Soc la Minako, tinc entrades pel concert de piano. T'espero al lloc de sempre. Hola, sóc en Shinosuke. No sé pas per què tinc tant d'èxit entre les noies. Vols dir-me alguna cosa? Però cap d'elles no m'atrau apassionadament. Només hi ha una noia que m'atregui de veritat. Només una. Segur que estàs pensant en la Ginger. Sayaka! Pensa en qui vulguis, per tu faràs a mi, no m'importa. Però tingues present que ets el meu entrenador. No et deixaré marxar fins que l'hagi derrotada. T'he entès molt bé. Per això vull saber què hi ha de cert en tota aquesta força i tècnica que tothom diu que posseeix la Ginger Inokuma. Avi, el telèfon! Jo no hi puc anar ara! Pots agafar-lo tu, sisplau. Avi, que no em sent. Ara no el puc agafar! Estic molt enfeinat! Digui, sóc la Ginger. Shinosuke! No havia pensat fer res. Sí, entesos. Ens veurem diumenge. Visca! Per què no et vas presentar per anar a les rebaixes ahir? Et vam esperar hores. Què et va passar? Vaig tenir un imprevist urgentíssim i... No tinguis tants fums tu ara. Segur que vas quedar amb el teu nòvio. De debò? És cert? Digues! No, dona, no. Hem quedat per veure'ns aquest diumenge i... Has ficat la pota! El nòvio de la Ginger va per feina. Però si encara no és el meu nòvio. Va, nena, no tinguis tanta por. Has de ser més decidida. No passa res, dona. Sí, ja ho sé. Per què fas aquesta cara? Què et passa? On vas ara, Ginger? Estic tipa de vosaltres. Bon dia. Es pot saber què hi feu aquí, amagats? M'esteu seguint des de fa estona. No pararem de vigilar-te fins que descobrim el teu secret. Ara ja ho saps. Qui són aquests dos? Ningú que valgui la pena. Anem. Caram, no es cansen mai de vigilar-me. El nostre institut va guanyar el club de l'institut Ganryuji. Tota una proesa, no et sembla? És veritat això que diuen, Hanazono? Sí, ja ho crec. Sí, Ginger? Deixeu-me passar! On vas ara? Ginger! Hola, Hanazono, com va tot? T'he comprat un regal, mira. Et prego que llegeixis aquesta carta. L'he escrit per tu. Sabeu què? Jo no volia ni agafar el telèfon perquè tenia una cosa al foc i era ell. Si no m'hi arribo a posar... Ginger. Ja ho tinc llest. M'ha quedat molt bé. Quedaran impressionats. Hem iniciat la segona etapa del gran pla per preparar el fabulós i espectacular debut de la Ginger. No m'agrada. No em queda gaire bé. Quina ràbia! A les rebaixes em podia haver comprat molts vestits. Ginger! Avi, sisplau, truca a la porta abans d'entrar.
tinc una reunió en un restaurant i aquest vespre no tornaré fins tard. He de resoldre una qüestió molt important. No m'esperis llevada. Fes el que vulguis. Per què et vesteixes de 21 botons si es pot saber? No n'has de fer res, tu. Amb qui has quedat? Espero que no se t'hagi acudit sortir amb algun xicot. Això sí que no t'ho perdonaria mai. Si et deixes enlluernar, estem perduts. Va, ves, que faràs tard, no perdis el temps. Ves! Res de nois. Mai mentre jo visqui, ho sents? Faré el que vulgui. És una llàstima que es posi així en Shinosuke. És un bon noi. Ah! Ja és l'hora! Faré tard! Ai, mare! Avui no em passarà com l'altre dia. Vull descobrir tots els racons de la seva personalitat. Ja és l'hora i encara no ha vingut. Shinosuke! És tard, perdona, t'he fet esperar molt? Oh, està preciosa. No, jo també acabo d'arribar. Vinga, anem, Ginger. Sí. L'altre dia també vam venir a aquest parc. Potser avui en Shinosuke també mirarà de fer-me un... Oh. És en Shinosuke Kazamatsuri, l'entrenador de la Sayaka Onami amb la Ginger. He de saber què fan junts. Saps què? Tenia moltes ganes de veure't i de parlar amb tu. L'altre dia se'm va fer molt curt. A mi també. Quan et tinc a prop sento alguna cosa estranya. Et voldria conèixer millor. Em vols parlar de tu, Ginger, sisplau? Parlar-te de mi? Sí, de tu. Vull que em diguis com ets. Doncs jo... Ara no sé què dir-te. Vinga, explica'm tots els teus secrets. Sincerament, jo... Sí, digues, endavant. Aquest mes no he pogut evitar engreixar-me 2 quilos. Què? Procuro tenir compte, però pel camí de l'escola a casa generalment no em puc estar de comprar-me un gelat i... No em refereixo a aquestes coses. N'hi ha d'altres més importants. Quines? Doncs potser podries parlar-me del teu... Del meu què? Del teu... Ja! La Minako! Ara me'n recordo, havia quedat amb ella. M'agrada aquesta màscara. És el meu personatge preferit. Vine, anem cap allà, Ginger. Què? Som-hi! Ei, tu, que no me l'has pagada! Així doncs, et vas perdre les rebaixes. Sí, tenia moltes ganes d'anar-hi, però em va ser impossible. Quina llàstima. Ara no tenim temps de parlar d'això. Voldria que continuessis al mateix punt on t'he interromput fa un moment. Com? Estaves a punt de fer-me una confessió molt important. Endavant, Ginger. Sí, ara et diré tot el que vols saber. Em sembla que el que vol és que li confessi els meus sentiments. Potser ell sent el mateix que jo i vol que... Va, no et quedis callada. Parla'm del teu secret. Ho faré. Shinosuke, vull dir-te el que sento per tu. Jo t'has... Vinga, Yoko, no ploris més, dona. La Yoko! No hi pensis més en aquest noi. L'únic que volia era jugar amb tu. Calla, el meu Shinosuke no és d'aquesta mena d'homes. I tot d'una fa fresca. Tornem i baixem d'aquesta barca. No voldria que refredessis per culpa meva. Correm, correm. No et deixaré escapar. Matsuda! Notícia important! Ostres, em pensava que no arribaries mai. És tardíssim. M'has trobat res d'interessant? I tant! L'avi de la Ginger ha anat als estudis de televisió. Què dius? Anem-hi! És tossut com una mula. No insisteixi, no li servirà de res. No m'interessa gens ni mica aquesta meravella del judo ni cap altra. I a més, com és que ve vostè en comptes d'ella, eh? Si emet el programa especial Ginger ja coneixerà la meva neta. Concedeixi'm aquesta exclusiva i no se'n penedirà. Li he portat el meu projecte. M'ha costat dies i nits de suors i treball intens. Un projecte?
Un programa especial de 3 hores vol dir que és necessari que sigui tan llarg? Jo encara el trobo un pèl curt. I tota la primera hora està dedicada a Així és la Ginger i no Kuma. Es tracta de demostrar que és una nena encantadora. La segona hora es titula Un combat emocionant, el primer combat oficial de la Ginger. Lluita amb una persona que és la segona o la tercera del Japó. El combat té lloc naturalment a la sala de budo. Aviam, això no ho acabo d'entendre. De què tracta l'última hora del programa Qui és l'avi Shigeru Inokuma? Es farà ressò de la meva emocionant vida dedicada al món del judo amb fotografies i pel·lícules. El programa aixecarà tempestes de passions, ja ho veurà. Segur. Faci'l fora immediatament. Sí, anem, no en té prou encara? Què fa? Deixi mal educat. Li volia concedir el gran privilegi de televisar l'impressionant Ja l'hem trobat. debut de la Ginger. Vine, tinc una idea. No sap el que es perd. No, sisplau, no sigui tan brusc. Però què fa? Avi, l'avi ja té molts anys i pateix de certa senilitat. Per tant, digui el que digui, no se li ha de fer gaire cas, cregui'm. Què t'empatolles? Jo no repapiejo. A reveure. Anem cap a casa, avi. Som-hi. Ei, deixeu-me anar. Teniu taps a les orelles o què? Deixeu-me anar d'una vegada. Ai! És perillós, en sap molt. Si ens fa alguna clau de judo, estem ben perduts. Covard, si em tornes a fer empipar, sortiràs malparat, t'ho asseguro. Estem decidits a passar al davant de tots els mitjans de comunicació, encara que hi haguem d'arriscar les nostres vides. Exacte! El seguirem per tot arreu fins que haguem aconseguit el nostre propòsit. Desgraciats, vosaltres voleu l'exclusiva? El vostre diari és un patafi. Periodistes de patacada. Et ve de gust una tassa de te? Aquí a prop hi ha un bon lloc. Vols que hi anem? Sí. I mentre prenguis el te, vull que em parlis molt de tu. No m'has d'amagar res. No. És aquí. Què et sembla? T'agrada? Tokunaga, vas a pas de tortuga. Sí. La Sayaka. Avui m'he llevat amb el peu esquerre. Què tens? Què et passa? No res, és una broma. Ginger, perdona, però me n'haig d'anar cap a casa. Ens veurem aviat. Et trucaré. A reveure. Però Shinosuke! Shinosuke? Sisplau, no em faci anar tan de pressa. En Shinosuke ha estat molt amable amb mi, però al final no ha passat d'aquí. No he tingut l'oportunitat de dir-li que l'estimo. Ens veurem aviat. Et trucaré. A reveure. Això espero. Que sigui molt aviat. Hola, avi. Ja has tornat? No havies d'anar a sopar a un restaurant. Em pensava que arribaries tardíssim. He anat als estudis de televisió Falconers, però no m'ha servit de res. Què dius ara? Has estat als estudis de televisió? Has vist algun famós? He vist les grans actrius Haruko Sugimura i Mieko Takamine. M'han agradat, són molt més maques al natural. No has vist el Shonan Tai o el Hikaru Genji? Els grups de música moderna no m'interessen. Oh, què hi has anat a fer als estudis de televisió, avi? És molt senzill, a fer-te famosa. Què? A fer-me famosa a mi? La televisió és el millor lloc per debutar. Ho hauries de saber. Arriba tothom. No hi estic d'acord. No han volgut acceptar el meu projecte. L'han rebutjat. Quina estupidesa. Se'n penediran tota la vida. Ja ho veuran. Avi, t'ho suplico. No tornis a fer mai més una bestiesa així. Jo no vull debutar en el món del judo. T'ho he dit i repetit 1000 vegades. Per fi sóc una noia com les altres. Com les altres? Vols dir que tens un nòvio? Vinga, parla. Ginger, fes el favor d'escoltar-me. No trobaràs cap famós que agafi el primer nòvio que se li posi al davant. Això és una bestiesa. Quan guanyis el Premi Nacional d'Honor seràs l'ídol de tota la nació. Llavors no necessitaràs nòvio, et farà nosa. No vull ser cap ídol ni conèixer més gent. El meu nòvio és únic, no vull ningú més. No tornaré a practicar el judo ni que em mati mai més. Ginger, el judo corre per la teva sang des del dia que vas néixer. No te'n podràs oblidar. Per molt que ho vulguis, és el teu destí. No ho puc aguantar més, és massa per mi. Encara no aixecava ni un pam de terra abans d'aprendre a caminar, que ja em feia practicar el judo dia i nit. Qui hi ha? Deuen ser els maleïts periodistes. Ara veuran.
Entren a casa meva per espiar-me. Són com paparres. Què ha passat, Ginger? Un espieta vigilava la nostra sala de judo. Traïdor maleït. Shinosuke, ets tu! Encara hi ha un altre traïdor. Qui ets? Surt! L'he feta! En Kosaku Matsuda, el geni del diari Tot l'Esport, ja té la fotografia de l'escena decisiva. Quina canya, ja la tenim! La Ginger ha tirat a terra l'entrenador de la Sayaka Onami i li han fet la clau d'immobilització. Quina notícia! L'entrenador de la Sayaka. Ho ets, Shinosuke? No us perdeu l'edició de demà de Tot l'Esport. Serà una meravella! Espereu, no em fugireu pas. Mai no he volgut amagar-t'ho i tampoc no he vingut a casa teva per espiar-te. És la veritat. Espero que em creguis. Adéu. Han fugit esperitats, no els veig. Juro que els enxamparís s'hauran d'empassar la càmera fotogràfica. La tenim! Ho hem aconseguit, Matsuda! Ho hem fet molt bé. Amb aquesta fotografia naixerà per fi una gran estrella. L'edició de demà serà inoblidable i tot gràcies a mi. En Shinosuke és l'entrenador de la Sayaka. En Shinosuke.